passem a la postguerra i, bueno, un altre cop el personatge es troba, diguem, amb aquells comentaris que et feies de si o per monàrquic o per maçó o per pretext de maçó. Tot alhora. El fet és que va ser mal vengut al Parc Marianao i va haver-hi un comprador que era el senyor Abdon Bordoy. D'aquesta història teniu referències aquí com a arxiu No, aquí històric? tenim un problema trist perquè justament amb l'agermanament amb Marianao ja fa molts anys teníem un tècnic cubà, Ramon Pérez, que portava l'agermanament i ell una de les feines que estava fent era recollir tota una sèrie de materials per poder algun dia publicar alguna cosa al respecte que hi unís les dues vessants, tant el Samà cubà com el Salamà doncs, aquí a Catalunya. I malauradament aquesta persona ens va deixar prematurament i la seva obra va quedar troncada, va haver problemes per recuperar les seves notes de treball i sembla que sé que molta de la seva informació encara la tenia al cap, no l'havia arribat a posar sobre paper i clar, moltes línies de treball, alguns comentaris que ens havia fet, però no sabem per on seguir la pista perquè no ens va deixar tou. I després una altra persona, una historiadora cubana, que ha fet un llibre sobre la saga d'Escamsamà, també malauradament va morir quan ja tenia el llibre acabat, en aquest cas sí que es va poder fer, es va poder publicar conjuntament en col·laboració amb Cambrils, però recull exclusivament la trajectòria de la família cubana. Fa pinzellades, evidentment, de la vinculació familiar i tal, però de tots aquests aspectes de la sana política a Catalunya pràcticament no hi surt res perquè no era el seu objecte de treball. Ell només va estudiar fons cubans, que evidentment també molt importants perquè ja era el centre de treball, però aquesta història encara de Samà continua pendent. També cal dir que sabem que la família, que encara existeixen, continuen tenint el parc de Cambrils, són molt reticents també a que remeni, perquè clar, ells són personatges molt complexes, on hi ha el llaç de l'esclavisme, de les vinculacions a una monarquia, hi ha tota una sèrie de coses i és normal i fins a un cert punt lògic que li costi obrir aquesta vessant de la història quan encara van una mica presumint doncs, de ser aristòcrates i d'una certa importància. L'operació de la compravenda sí que us costa a nivell municipal. Quan es va fer? Sí, és immediata, cap a l'any 40, o sigui, molt poc després d'acabar la guerra, allò de dir com els posen, diuen en un brete, suposo que per un tema de no haver pagat impostos durant el període de la guerra, i més o menys se'ls ve a castigar, diuen més o menys amb una multa equivalent sobre 1 milió de pessetes de l'època, que clar, en aquell moment, acabada la guerra, són molts calés, i el que sabem és que l'Abdó Bordoy compra la finca justament pel preu exacte d'aquesta demanda. No? Llavors, allò de dir com si entre mitja també alguns deien si el mateix Bordoy havia sigut administrador abans de la guerra i fins i tot de la família, que no ho podem assegurar, però clar, és una finca molt gran i realment valia molt més del milió de l'època segur. Però clar, també els altres segurament tenien una necessitat de desprendre's damunt de tota una sèrie de temes perquè no es poguessin tensionar, contra més bons tinguessin, doncs era més fàcil enganxar-los. Antigament les darreres possessions se podien tenir perquè no es pagava impostos per la tinença específica. No hi havia una amortització. Ara sí que, evidentment, totes aquestes que han hagut de passar a administració pública gairebé perquè a nivell privat és inviable de mantenir aquestes finques tan enormes perquè els impostos directes que graven la possessió de béns rústics o urbans, doncs, evidentment, són prohibitius per molts diners que tinguin. Això, el capital ha de ser financer i no basat amb la tinença doncs, d'immobles o de terreny. El que sí tenim ja és que així a l'any 40 Abdó Bormoy compra pel mateix preu que la multa al Parc de Marianao. Teniu referències respecte a aquest personatge? Eh, diga, de referències d'algun dels testimonis que hem entrevistat, hi ha una relació, sembla, amb Marc, inclús algú parlant de que havia sigut marmessor de Marc i potser hi ha alguna relació. De fet, són del mateix poble que en Marc, i igual que l'últim, eh, diguem, el Mateu, que era l'últim administrador, del Parc Marinó per part de Don Mormó. I tots eren del mateix poble de Mallorca i, bueno, si hi ha alguna referència respecte a aquestes vinculacions. Sabem molt poca cosa perquè també, igual, com una mica continuant la línia que havia fet en Salvador Samà, en Bordó té la finca aquí a Sant Boi, no s'interessa en res, ni en la urbanització més enllà de les parets de les seves propietats,
però no fa tampoc cap obra i com és una organització en dues fases, la primera fase de l'any 44, que era un grup molt reduït de finques, clarament una dotzena, que pretenien ser unes finques enormes, que a més no trenquessin estructura de parc, les finques no havien d'estar tancades, havia d'haver una permeabilitat entre els espais privats d'una i l'altra per mantenir aquesta idea, però clar, era evident que sortits de la guerra d'Espanya, que era una guerra mundial oberta, amb unes certes dubtes respecte a què passaria quan s'acabés la guerra en 44, evidentment ja era clar que s'acabaria una victòria aliada, doncs havia de ser gent que tingués molt i molts diners que s'atrevissin a invertir. A més, també Sant Boi, que sí que havia estat un pol d'atracció turística barcelonina a finals del 19 i començaments del 20, en aquells anys ja començava a deixar de ser-ho perquè els mitjans de comunicació, la gent ja més o menys els que tenen diners ja tenen cotxe i la gent comença a anar-se'n del Garraf en avall o ja cap al Maresme. Aquest sector d'aquí ja quedava massa a prop de Barcelona i no interessava. Fins a la colònia d'estiuejants que a Sant Boi tenim al carrer Rauric i Miquel, que havien vingut fins a la Guerra Civil. Després de la guerra, hi havia el casino, no? després de la guerra molts ja no tornen i altres que tornen ja per comoditat, alguns ja es queden a viure directament a Sant Boi perquè ja amb el carrilet doncs més o menys ve a fer com avui, no es trigava gaire més o fins i tot menys a arribar a Barcelona al carrilet, possiblement arribava abans als anys 40-50 que en l'actualitat, perquè clar, només hi havia 3 estacions, ja una carrera més lent, era molt més directe, no havia de fer tantes aturades com ara. Llavors, el Mordor el que sabem és això, que la seva idea de compra és ràpidament doncs, desprendre de la propietat, tampoc fa cap inversió de restauració i manteniment del castell, també no sabem què troba després de la guerra, quin estat va quedar l'estructura, segurament alguna part hauria estat més o menys mantinguda, però unes altres parts haurien de quedar molt malmeses, tant les destinades a l'hospital com a residència doncs, de refugiats, i tampoc hi havia altres edificis d'això auxiliars per poder destinar a altres usos. I aquí sí que va tenir un cert conflicte quan comença uns anys més tard la segona reparcel·lació, que els primers propietaris es consideren trades i que s'han vulnerat els pactes de compra, perquè llavors quan hi ha les segones reparcel·lacions són finques molt més petites, xalets molt reduïts, que no tenen res a veure estilísticament amb els altres i que també s'amaguen alguns fenòmens que podríem dir de semibarraquisme indirecte en alguns casos. Però parlem dels 50, sí, a partir de la segona meitat dels 50 comença el segon procés de reparcel·lació. Sí. Que aquí ja hi ha una mica de tot perquè ja diguem, ja va tota l'ample i ja també la gent comença a tancar finques i llavors això, els propietaris de les primeres torres, que encara queden 3 o 4 d'aquestes inicials, doncs s'emprenyen moltíssim perquè consideren que se'ls ha traït al projecte i alguns s'enfaden i marxen per això, perquè això no és el que estava per el qual havien vingut per una altra cosa. No tenia l'estatus que en principi li havien ofertat, potser, no? Exacte. Perquè el que sí es diu, bueno, hi ha algunes documentacions que l'Andreu Bordoi va començar una operació semblant abans al costat de Madrid, a Aranjuez, i aquí sembla ser que és un dels primers casos d'organització d'aquest tipus que es dona a Espanya. I potser això és el que va significar, diguem, la crítica posterior dels propietaris que consideraven que allò era Marianao, ciutat de vacaciones, ciutat meravellosa, que deien els anuncis de l'època. Sí, a més era curiós perquè eren projectes que ja havien fallat a Barcelona 60 o 70 anys abans. El Parc Güell, les finques del Parc Güell havia sigut del Marquès de Marianao, havia sigut del Samà. Ells li van vendre el Güell i també no, la propietat no va passar dels 2 xalets de l'entrada, que a més no eren xalets, eren la casa del guarda i del jardiner, més o menys el que va passar a Marianao. També les primeres cases justament van ser de treballadors d'una certa consideració vinculats a la pròpia estructura del parc, però clar, això en 44 era una mica absurd pensar que un projecte d'aquest tipus pogués tirar endavant. I a la segona fase sí que llavors ja quan reemprèn, però clar, és d'una altra manera, amb una participació salvatge i també sense cap mena de previsió en matèria de serveis. Els carrers van quedar sense asfaltar, sense voreres, no es va dotar cap equipament, que clar, per població, per número d'habitants probablement no els hi pertanyia, però estava molt allunyat del nucli urbà i allà no hi havia res. En nuclis més propers al poble no hi havia ni ambulatoris, ni escoles, ni res, allà encara menys, allà era com viure al mig de la muntanya. De totes maneres tenien alguns serveis, bueno, suposo que també era per atractiu als compradors, que era la piscina, jo crec que eren les piscines. I el tenis. El tenis ja va venir una mica més. No, ja havia abans, o sigui, sí, als anys 50 hi havia una pista de tenis, no el tenis posterior. Sí. La realitat és que, bueno, es van vendre entre la primera etapa i la segona
amb una composició social curiosa de propietaris.